El Baptista Cañizares nos pregunta, diu, parleu del corredor del Mediterrani i de com pot afectar-nos econòmicament la no inclusió dels eixos europeus. Perdona, es que la he Parleu del corredor del Mediterrani i de com pot afectar-nos econòmicament la no inclusió en els eixos europeus. Crec que hi ha gent que no sap lo greu que pot ser. Moltíssimes gràcies per tot. Gràcies a tu, Baptista. Evidentment, nosaltres apostem pel corredor mediterrani perquè és el nostre camí d'eixida natural a Europa dels nostres productes. És un corredor que havia d'estar fet des de ja fa dècades. Nosaltres anem a treballar, de fet hi ha també alguna moció que se va presentar i que se va retirar per a estudiar-la en comissió respecte del tema del corredor mediterrani. Nosaltres anem a publicitar la nostra aposta evident pel corredor mediterrani a través de les xarxes i a través de les declaracions públiques i notes de premsa que fem. Com això arriba a l'electorat o a la població ja depèn dels mitjans de comunicació, però per part de Compromís per València, i jo suposo que Compromís a nivell de País Valencià està clara l'aposta és l'aposta pels valencians i per aquest corredor que donarà eixida als nostres productes i beneficiarà la nostra economia. Gràcies.